Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una edició més de Ioga a la Mar. Soc Lluís Boronat i avui volia parlar-vos de lo que és el prana. En ioga se li diu prana a lo que és l'energia vital. En la cultura xinesa se li diu qi. ¿Vale? Entonces, el prana d'alguna manera és la energia que nosaltres tenim en el nostre vehicle. I comparant el cos també en un vehicle, en un cotxe, en un vehicle, podríem dir que el vehicle necessita diferents coses. Per exemple, necessita combustible, que seria el nostre aliment. Necessita una oxigenació per a que fluïsca tot el combustible, l'aire, etc. Igual que nosaltres. També necessita un descans. Necessita també, parar de tant en tant, no? Un descans. Necessita també una lubricació de tots els conductes, totes les juntes, l'oli, etc. No? I també, sobretot, necessita una persona que el conduïsca i que sàpiga on vol anar. ¿Vale? Entonces, en aquest sentit, el nostre vehicle també necessita aquestes coses. Necessita un aliment, necessita una respiració, el que en ioga diguem pranayama, necessita una lubricació, que seria el que fem en les postures, de tots els canals energètics, necessita un conductor, que seria pues això, precisament la persona que conduïs, i tot això ho hem d'anar veient en la nostra pràctica. En aquest sentit, avui volia parlar de lo que és dins del prana, de lo que és l'energia vital. Hi ha 5 pranes diferents en el nostre cos, que es diuen vayus, però bueno, això són termes sànscrits que també no vull coincidir massa. Dins d'estos 3, d'estos 5, n'hi ha 3 dels que voldria parlar avui. I també fent la comparació, el símil del vehicle. Nosaltres tenim que tindre en compte quina la quantitat d'energia que tenim i que absorbim, la qualitat d'aquesta energia i com la distribuïm. ¿Vale? En aquest sentit, per exemple, quan parlem de quantitat, hem de veure, per exemple, quin és el combustible que li posem, la quantitat que li posem, però també hem de saber com està el depòsit, perquè, clar, si tenim el depòsit en males condicions, per molta quantitat que li posem, no tindrem combustible. Entonces, en aquest sentit, nosaltres hem de veure això, com està el nostre vehicle, i no és tan important el que mengem, que sí que és important, perdó, però sobretot el que processem. Avui en dia està molt la cultura de les dietes i així, que menja i que deixa de menjar i que incorpora en la meva dieta, però sobretot és què processem. ¿Vale? Entonces, ahí ve l'altra part. Seria la distribució. Llavors, la distribució dels aliments, la distribució de l'energia és algo molt important en el nostre organisme, perquè si no es bloqueja i llavors crea punts on n'hi ha bloqueig d'energia, o sigui, massa energia acumulada, i després n'hi ha altres llocs que no n'hi ha, que n'hi ha una sequetat. És el que coneguem, per exemple, congestió, en alguns llocs la congestió, que podria ser el que avui en dia és l'artritis, i després llocs on n'hi ha sequetat, que podríem relacionar també amb l'artrosis, a grans, grandíssims termes, que si m'escolten els metges i així, a veure si... Però és un poquet la idea. Llavors, alguns dels punts on més s'acumula la toxicitat del nostre cos és precisament en el que són els diafragmes. Són zones on s'ajunten fàcies, s'ajunten... zones que separen uns centres d'altres, per exemple, diferents diafragmes, diferents articulacions, ¿vale? Que són punts que necessàriament necessitem manejar molt i on també se concentra molta emoció. En aquest sentit, la pràctica d'avui consisteix precisament en això, en manejar únicament el que són articulacions, el que són diafragmes, per a obrir aquests punts i que l'energia puga fluir, puga circular. Aquesta és la pràctica que vos proposo i que està a l'abast de tothom. Vull dir, no necessites tindre una condició física especial. És més, a mesura que anem fent molts grans,
necessitem especialment manejar les articulacions perquè són els punts que bàsicament més necessitem moure per desenvolver-nos per a tindre independència. Vale. El primer exercici que vos proposo és simplement tancar els ulls i rodar els ulls. Rodar els ulls, fer cercles amb els ulls. Llavors anem a fer 5 cercles en una direcció. Bueno, primer, si vols, col·loca't assegut, asseguda. No és necessari que t'assentis en terra, pots seure en una cadira. El que és interessant és que mantinguis la columna el més recta, el més ferma possible, els muscles relaxats, la coroneta que creixi, vale? Prenent consciència de la respiració, les fosses nasals. Relaxem la cara, relaxem el front, relaxem els pòmuls. Sempre recomano fer unes quantes respiracions, perquè la respiració és la que és el nostre catalitzador, és el que ens diu com està la nostra ment, com estan les nostres emocions. I amb la respiració podem ajustar tot això. Molt bé, vinga, anem a començar llavors. Fem cercles en el suisc en una direcció lentament. A mi no em podeu veure, tinc els ulls tancats, però bueno, vaig a fer-ho en els ulls oberts. Seria fer cercles completament en una direcció. I està bé que els comptes, eh? Per exemple, 5 voltes. Quan acabes les 5 voltes, fas cercles en la direcció contrària. Molt bé. Sempre intentant tindre la boca humida i relaxada. Humida i relaxada, la mandíbula relaxada. Vale. El següent exercici consisteix simplement en fer el símbol de l'infinit en la punta del nas, però tenint consciència de que el moviment el fem des de la nuca. Llavors, un moviment molt, molt, molt xicotet, molt sutil. En una direcció... i en l'altra direcció. No dediquem massa temps a fer aquests exercicis perquè el que volem és mantenir la concentració. Si dediquem massa temps, llavors la ment comença a projectar pensaments i se'n va. Molt bé. Ara, moviments lliures amb la boca, amb la mandíbula, relaxant les ATMs, les articulacions temporomandibulars, llavors moviments lliures en la boca, en la llengua, en la boca, en la barbeta, intentant ser creatiu, creativa. Vale, ara, moviments creatius també en el coll, en el coll. No es tracta de fer cercles ara en una direcció o en una altra, sinó sentir el coll, sentir on tenim alguna xicoteta contractura i tractar-ho amb molta suavitat, molta suavitat. Acompanyant el moviment en la respiració, mantint la boca suau, humida. Molt bé, doncs continuant en això, en les articulacions, tenim com un diafragma clavicular, que és el que estem ara treballant especialment. Em poso de peus. Podeu fer asseguts, eh? Assegures. Però espera, que veieu una miqueta. Faríem moviments en els muscles. Llavors, d'aquesta manera, podríem rotar els muscles cap a davant, acompanyant en el moviment també de l'esquena. Pots mantenir les cames flexionades i fas aquest moviment. Rotes els muscles cap avant i cap arrere. Suau. Pots acompanyar la respiració exhalant, portes els muscles cap avant, inspirant cap arrere. I sempre de manera creativa, eh? Sentint el teu cos, perquè com dic, cada cos té el seu historial, té les seues coses,
i ha de treballar-se de manera independent, personalitzada. La pràctica de ioga és per a tots, però nosaltres hem d'adaptar-nos i agafar d'aquesta pràctica el que necessitem per al nostre benestar. Podeu fer cercles cap a davant, canviant el moviment també de la columna, inspire, exhale. I també podeu fer-ho de manera creativa, com vulgueu, com sentiu. Molt bé. Ara continuaríem en els colzes. Podem posar els braços alineats, els colzes alineats en els muscles, intentant relaxar el que seria els trapecis perquè no se mos col·lapsen i que mos creen tensió cervical. Llavors, des d'ací podríem fer cercles. És interessant que es comptes, perquè quan contem estem concentrats. Llavors, anem a comptar 18 en una direcció, 18 en l'altra. 1, 2, 3. Quatre. 7 i 18. I ara canviem. 1, 2. I 18. I parem. I ara pues, relaxem un poquet. Fem aquest exercici per a soltar els muscles. Vale, pues ara continuaríem en els canyells, en les, con les muñecas, que diem en castellà. Molta gent té molts problemes i és fonamental, després per obrir els pors de genties i tot això, hem que tindre ahí bona força. Vale, pues ho podem fer de moltes maneres. Una forma, per exemple, seria fer un puny aixina i faríem este moviment. Vale? Podríem fer aixina. Ara jo no estic contant, però estaria bé que contares, eh? Contares... 30, per exemple, en una direcció i després en una altra. Hi ha uns números que són números sagrats en el ioga, no? Se diu, per exemple, el 18, 36, 108, diferents números. Per això, a vegades diuen aquests números. Podríem canviar la direcció. Val? Hi ha molts exercicis que podeu fer, eh? I a més tenim l'abast ahí en YouTube, molta informació en internet, i podeu agafar molts exercicis, però bueno, això seria per exemple un. Val, aixina podríem fer també, eh? I l'altre. Molt bé. Sempre buscant el gir complet. Val, i ara, el que són els dits. Tenim, poquet a poquet van enquilosant-se els dits i van tancant-se les mans. Pues, mira, un exercici que va molt bé és obrir els dits aixina, com si un a un, i després tancar. Aixina. I anem tancant. Aquest exercici. Això ho fan 100 vegades, però no anem a fer 100 vegades perquè si no se mos acabarà el programa. Però podeu fer-ho, o podeu fer-ho més actiu. Per exemple, quan s'alceu pel matí, activar el cos, podeu menjar-vos botant i aixina, i podeu fer aquest exercici en una direcció, en l'altra. Són moltes propostes, però insistisc, diferents punts d'articulació. Vale, continuaríem en la columna vertebral, girant, podeu alçar el taló per a no lesionar-vos els genolls, girant en tot el cos. Així és molt important el gest de la mirada. Vaig a girar-me perquè veieu, perquè la mirada mos porta el moviment. Quan tu mires, cap on mires, la columna gira completament. Llavors, aquesta seria la idea. Els braços van sols i girem així. I ahir anem sentint com la columna va lubricant-se, va soltant-se. Recorde, com he dit en alguna altra sessió, que la nostra columna vertebral és el canal principal per on baixa i puja la informació. Llavors és molt important tindre-lo ben saludable. Vale. Vale, faré unes quantes vegades, fins que sentiu. I ara anirem a la cadera. La cadera, tractem de mantindre l'eix, manejaríem la cadera fent cercles. Cuidado que moltes vegades fem això i se mos va l'eix, l'eix de la columna. Pues intentem mantindre l'eix i manejar la cadera. En aquest sentit, vos anime a cantar
i a ballar. No n'hi ha res més saludable que cantar i ballar. I menejar la cintura és brutal, en aquest sentit, de veres. Vale. Canviaríem el sentit. També podeu fer pues, unes 20 vegades en una direcció, 20 vegades en una altra direcció. I també podeu combinar-ho en aquest moviment com si fèrem una altra vegada el símbol, el signe d'infinit, però en la cintura. Però ja vos dic, vos poseu música de salsa i balleu. No fa falta saber els passos per a ballar, això està molt bé, però deixar-te portar per la música i deixar sentir el cos és un bon exercici. Ara aniríem als genolls, ja estem acabant. Aniríem als genolls. Podem fer cercles en els genolls, en una direcció i en l'altra, també unes quantes vegades. No em pare més, però això ho podeu fer, continuar fent. I hi ha una coseta molt interessant. És, en les cames estirades, manejar les ròtules. Manejar les ròtules. Agafar les ròtules i manejar-les en una direcció i en l'altra. És una sensació molt estranya, però molt beneficiosa. I en l'altra direcció. Un exercici que va molt bé és, per exemple, inspira així. Sempre mantenir la columna més o menys recta quan estem així i després exhala, estira les cames. Inspira, baixa caderes, exhala. Inspira i exhala. Vale, això podeu fer prou vegades també. Vinga, per últim anem als turmells i aprofitem per a fer un equilibri. Posem pes sobre, en aquest cas seria el vostre peu dret, el meu esquerre, i alcem un poquet el genoll i fem cercles, cercles, cercles en una direcció. Inclús si vols treballar la psicomotricitat, faries també en les mans. I d'ahí cercles en l'altra direcció. També comptes, comptes. 18 vegades, per exemple, en una direcció, 18 vegades en l'altra, i després faries l'altre peu. Primer, afiança el pes. Si veieu que no teniu estabilitat, doncs simplement agafeu una cadira, una taula, recolzeu ahí i manteniu l'estabilitat. De tota manera, la respiració és el nostre sempre pal de paller, que diu, bueno, nosaltres mantenim la nostra fermesa. I des d'ahí, pues, l'altra direcció, insistisc, compta quantes vegades. Bueno, això seria tot el que està relacionat en la distribució de l'energia. És com si ens imaginàrem els sorts d'ací i el que és el rec a manta, totes les sèquies, pues, és obrir tots els destellaors i que l'aigua fluïsca. Això és la intenció. Si no, s'acumula en les articulacions i això genera dolor per diferents motius i no permet fluir l'energia. Així que aquesta és la proposta d'avui. Moltes gràcies i que tingueu molt bon dia. Fins la pròxima.